Les restes del Pla del Matà, el que ens estan parlant és d'una societat que viu concentrada en un gran espai, en un lloc que és l'embrió d'una ciutat. Els andalusins desenvolupen les seves societats a l'entorn de les ciutats, a diferència del que seran els espais carolingis, que són unes societats molt més rurals o ruralitzades, molt més vivint del camp, de la natura. En canvi, als espais com el Pla del Matà hi trobem un desenvolupament d'una societat on hi ha espais de culte, on hi ha banys, espais higiènics, on hi ha espais de poder. Tot això, unit en un mateix lloc, farà que es desenvolupi una vida ciutadana, que hi hagi un artesanat, que hi hagi una especialització del treball, una cosa que produirà també una cultura material molt diferent a la que podríem trobar a les societats del nord. Bé, de fet, el castell es construeix a finals del segle IX, al 897, en un moment d'un replegament de les tropes de Luq ben Ahmad al-Qasi, que és el senyor de la Marca Superior, després d'una ràtzia que fa contra el comte de Barcelona, contra el conegudíssim Guifré el Pilós, en una batalla al Castell d'Aura, al comtat de Barcelona, on va ferir a Guifré el Pilós, i d'aquesta ferida el comte va morir uns dies després. Immediatament, Luq ben Ahmad al-Qasi es replega i fortificarà tota la Marca Superior a l'espera d'una reacció del fill de Guifré el Pilós. És aquest moment la construcció del castell de Balaguer, i així ens ho expliquen les cròniques andalusines, com és, per exemple, la crònica d'Ahmad al-Razi. De fet, bàsicament, ens hem de basar, de moment, en fonts arqueològiques, perquè el que són les fonts andalusines, els andalusins, sobretot, les fonts que conservem d'ells són cròniques i molt generalistes. Per tant, en el moment que busquem informació sobre indrets concrets, de vegades és simplement un lleu esment, com de passada. Per tant, bàsicament, ens hem de basar sempre en l'arqueologia. No conservem, com serà després en període feudal, el que serien protocols notarials o documentació més institucional. Tot això, de moment, no es coneix. És possible que en un futur, en algun arxiu perdut, apareguin fonts. Ens encantaria que fos així. De moment, però, no hi podem comptar. Crec que arrosseguem un estigma que ve de molt lluny. De fet, ja des de l'expulsió dels moriscos i tal, sempre hi ha hagut aquesta estigmatització en tot allò que és musulmà. Penso que, a més, la dictadura franquista va acabar de fer molt mal en tota aquesta part de la història i ens costa moltíssim entrar i reivindicar aquest passat musulmà, aquest passat andalusí de tota una meitat de Catalunya, del que seria la Catalunya nova. Jo crec que a poc anirem conquerint, fent aquest símil de guerra, anirem conquerint els nostres espais també, i ens hem de reivindicar. Hi ha grans ciutats amb restes molt importants, com són a Catalunya, com són Lleida, Tortosa, o assentaments també rurals d'aquest moment, que a poc van agafant rellevància i a poc es van reivindicant. Jo crec que serà llarg, però que ens en sortirem.